Bé, estem en marxa. Una vegada més retrobem el nostre programa, com és habitual, els continguts relacionats amb el món del consum, el consum i la qualitat de vida, que són dos conceptes que van lligats. D'una banda, doncs, avui el que farem serà retrobar ben bé, ho hem de dir així, de manera més lúdica, perquè s'acosta Setmana Santa, s'acosten les vacances i tothom, o almenys la gran majoria, tindrem uns dies d'esbarxo, uns dies per passar-ho bé, fora una mica, a vegades, del fum de les grans ciutats, a ser possible, i molts de vostès també el que faran serà contractar, per exemple, un viatge, ni que sigui un viatge curtet, tant se val. El que volem, el que desitgem, és que si duen a terme la contractació d'algun tipus de viatge, ho facin sense problemes, ho facin sense ensurts, aquesta petita o no tan petita escapada, sigui beneficiosa per tothom, per la família, pels amics, vagin on vagin, insisteixo, no es trobin en cap problema. Problemes a quin nivell? Doncs de contractació, problemes al llarg d'aquests dies d'esbarxo o fins i tot problemes que poden esdevenir després a la tornada quan rebem, per exemple, el càrrec de la factura de les despeses que hem tingut. Tot això ho comentem amb més luxe de detalls, fins i tot amb la nostra convidada, amb la directora de l'Agència Catalana del Consum, és a dir, amb la senyora Elisabet Abad. Àrea de Consum. Notícies, entrevistes, consells. Àrea de Consum. La ràdio de referència al servei dels consumidors. Amb Carles Aguilar. Bé, ara jo li comentava fora de micròfon a l'Elisabet Abad. A veure, Elisabet, on se'n va vostè de vacances? Ho té clar? Ho té prou clar? A veure, desvelli una mica la incògnita. En primer lloc... Parlem de Setmana Santa, En primer lloc, Carles, bon dia. Bon dia, bon dia. Sí. Doncs mira, jo no sé si me n'aniré o no de vacances. En qualsevol cas, el que tinc clar és que sí que me n'aniré a descansar almenys dos o tres dies, que això és important. Que també és una bona manera de fer vacances. Les meves vacances, doncs, és descansar, poder llegir, poder anar amb tranquil·litat, i potser a darrera hora... Doncs em surt algun viatge que... Allò, vacances improvisades, no tinc... A última hora, doncs mira, anem cap aquí o anem cap allà. Però clar, és important el que deia abans, que si decidim fer una escapada, si volem planificar unes vacances, si ens les podem permetre, perquè tot s'ha de dir, hi haurà gent que se les podrà permetre de dos dies, de tres o de cinc, el que sigui. Si les planifiquem d'alguna manera, el que volem és que siguin vacances profitoses, que ens deixin un bon sabor de boca. I no tenir problemes. I no tenir problemes. Per tant, aquí el que farem serà, ara mateix, començar a donar consells. Consells pràctics, consells bàsics, consells generals, molts d'ells, i altres més específics, per evitar problemes a l'hora d'organitzar un viatge. A veure, parlem-ne. Per on comencem? Mira, jo us puc donar consells que direu, sou de sentit comú o consells que dic jo amb seny, no? Però en qualsevol cas no està malament, com tu bé dius, Carles, de recordar allò que creiem que és bàsic, si més no, quan estem organitzant unes vacances i volem evitar problemes o ensurts, com tu has comentat, no? En primer lloc, què hauríem de fer? Doncs informar-nos molt bé dels requisits i de les característiques del viatge i el lloc on volem anar. Si no feu com jo, ja el tingueu clar. En aquest cas és un mal exemple. Requisits i característiques del viatge. No recomanable, Exacte. En aquest cas. Bé. Llavors, per això què ens cal? Doncs quina documentació necessitem? No? Visats, passaports... Qui no ha tingut un ensurt de tenir el passaport caducat i se'n vol anar als Estats Units, per exemple? Déu-n'hi-do. El clima també és important, les categories d'hotels també és important, i avui en dia és molt fàcil poder esbrinar quina categoria d'hotel vols. Això vol dir... Ens hem d'informar d'aquests requisits bàsics i de sentit comú. Un altre, si volem anar a l'estranger...
val? Que són 4 o 5 dies que tingui la possibilitat de poder gaudir d'aquests dies. Qui la tingui, que l'aprofiti. Ah, que l'aprofiti. Doncs també és important informar-nos de l'assistència sanitària, és a dir, si tenim assistència sanitària contractada quina cobertura pot tenir, perquè mai se sap. Dic, mira, avui mateix un amic meu em comentava que havia anat a Costa Rica i havia tingut un insult a la piscina de l'hotel, havia caigut i 4 punts al cap, amb un tac, etcètera, etcètera. Doncs això també ho has de tenir, has de saber quina cobertura la caiguda no es pot prevenir, però quines conseqüències que es pot provocar aquesta caiguda. Llavors, i contractar, si és el cas, alguna assegurança pel que pugui passar. En aquest cas, nosaltres què aconsellem i què recordem? No? Doncs si viatgem a països de la Unió Europea, imagina't, ens anem a França o a Itàlia o a Alemanya, abans de marxar podem sol·licitar la targeta sanitària europea, que jo crec que molta gent no ho sap, i podem sol·licitar aquesta targeta. I és molt recomanable tenir-la. És molt recomanable tenir-la. Que ens permet rebre assistència de sanitat pública en qualsevol dels estats membres. Imagina't que tens un còlic nefrític quan estàs viatjant a França. Pot passar en qualsevol moment. Pot passar en qualsevol de nosaltres. I a més no avisa un còlic, no? Aquest és un tema. Un altre, doncs ens hem d'informar també del telèfon i l'adreça de l'ambaixada i el consolat. En cas de problemes ens poden ajudar. Per què hem de pensar en això, amb l'ambaixada del consolat? Pues allò que no voldríem ni desitjaríem ningú, però que sovint passa, que algú ens roba el DNI. Sí. O tots els documents acreditatius de la nostra identitat. Per tant, hem de saber clar, els descuidem. Ambaixada o consolat, perquè si tens aquests problemes és el lloc on tu t'has d'adreçar. On hem d'anar, Molt bé. Un altre, si contractem amb una agència de viatges, portem sempre el telèfon, si més no, de la persona responsable de l'agència de viatges, perquè encara que no ho sembli, si tens aquest telèfon i tens un ensurt, pots trucar a l'agència de viatges, parlar amb el responsable i des de la mateixa agència de viatges et pot donar solucions. Jo recordo que ho hem dit al programa en altres ocasions, que l'agència de viatges en la qual contractem les nostres vacances ens ha de donar un telèfon de contacte obligatòriament. Sí, ho fem per agència de viatges. Clar. I finalment, el que diem sempre, guardem tota la documentació relativa, en aquest cas, al viatge. Sempre que diem, quan vas a comprar, guarda el tiquet. Doncs en aquest cas, guardem tota la documentació relativa. Per tant, què vols dir? Els contractes, si has fet un contracte a l'hora de contractar un viatge, els comprovants, els tiquets o factures, els catàlegs, els fulletons informatius, etc., perquè els podríem necessitar a l'hora de fer una reclamació. Com que mai sabem si ens passarà o no ens passarà, més val tenir-ho. I aquí, senyora Abad, insistim en que la publicitat sempre és vinculant. Per tant, és fonamental tenir-la al nostre abast. I cal tenir prova a l'hora de fer una reclamació, perquè, clar, tu quan fas una reclamació has de provar allò que estàs reclamant. No? Si no tens, per molta reclamació que facis, no podràs assolir el que tu desitges. Bé, el tema de vacances també és important fer referència a que aquestes companyies, agències de viatges, companyies aèries, companyies de transport, etc., no estaria de més que verifiquéssim, abans de contractar el viatge, que estan adherides al sistema arbitral de consum, oi? Sí. Seria important que ho sapiguem abans d'hora, oi? Sempre és bo, i a més és un consell que estem donant, i jo especialment ho tinc com un objectiu estratègic de l'Agència Catalana del Consum, doncs intentar que quantes més empreses s'adhereixin al sistema arbitral de consum, molt millor. Per què? Perquè fidelitzes, i perquè és una garantia, dones un valor i una garantia. Hi ha un moment quan tinguem ja clar el lloc on volem anar, el tema de com ens volem traslladar, etcètera, etcètera, arriba un moment que hem d'anar a l'agència a contractar el viatge, oi? I aquí també, quan aquest contracte, ja sigui físicament o ja sigui online, l'hem de fer, quins són aquells conceptes que hem de tenir en compte? Carles, tu m'estàs preguntant exactament què hem de tenir en compte a l'hora d'anar a una agència de viatges, és veritat? És veritat. Aviam, bona pregunta, perquè moltes vegades el que tu comentes, què fa que anem a una agència de viatges o anem a una altra, no? Quins consells podríem donar, no? Exactament. Doncs, en principi, com tot,
Doncs primer hem de consultar les diverses ofertes, perquè això passa, igual que fem quan anem a comprar en el súper o en qualsevol botiga, no? Les ofertes que hi ha al mercat. I com sempre aconsellem, comparem els serveis i els preus. És important. La relació no quedar-nos amb serveis i amb preus, la primera proposta que ens doni. No. Que ofereix cada programa. Comparar... Nosaltres què aconsellem? Doncs en tens dos o tres i a partir d'aquests dos o tres després decideixes. Però no et quedis amb el primer. No. Fes una comparativa. No? I llavors valorem quin és el que ens va millor per les nostres necessitats i pel preu que millor, tenim, el que nosaltres volem. El primer consell que podem donar. Un altre. Doncs, evidentment, els catàlegs editats, que això és normal a l'agència de viatges, sempre hi ha catàlegs editats, que donen la revista. És un clàssic, això. Veritat? I a més, perdó, són molt macos de veure. Molt bonics. Exacte, però alerta. Veus els hotels. Alerta. Aquests catàlegs no poden contenir publicitat enganyosa. És a dir, no poden publicar allò que, o ofertar allò que després no poden donar. Exactament. Per tant, la publicitat, recordeu, la publicitat és vinculant i, per tant, s'ha de complir. És a dir, si en un d'aquests magnífiques revistes de viatges meravellosos, amb fotos increïbles, i hi ha la gran oferta, doncs després aquesta gran oferta s'ha de complir. Perquè, si no, després podem reclamar. Recordeu, la publicitat és vinculant. Una altra, doncs ens hem d'assegurar de quins són els serveis que inclou el preu. Clar. És a dir, quan hi ha un preu, ens hem d'assegurar què inclou en aquest preu. El bitllet d'avió, les taxes d'aeroport, perquè ens podem trobar que no hi siguin les taxes. Exemple, hi ha el bitllet d'avió, però no les taxes d'aeroport. Taxes, trasllats, etc. Trasllats entre l'aeroport i l'hotel, això és molt important. I això està especificat al contracte, Molt important. Però diu, bueno, preu tancat, val... Què inclou en aquest preu tancat? Pues ha d'incloure tot. Si inclou tot això, doncs ja està. Els àpats, les excursions, etc. Això és el que es diuen els viatges combinats. Exactament. Evidentment, que sempre ho recomanem, no en aquest cas, però per tot, sobretot, llegim bé el contracte abans de signar-lo. Sí, que sempre, és fàcil dir-ho, però no sempre es fa, I demanem una còpia per si de cas, perquè si després hi hem de reclamar, millor tenir la còpia. Bé. I sempre és una garantia escollir una empresa, com tu bé has comentat, adherida al sistema arbitral de consum. Això ho hem de tenir sempre molt clar. Però no només en el cas d'agències de viatges, qualsevol servei de consum que contractem és fonamental, i aquí l'agència, i em consta que de fa temps, i específicament estem en aquest darrer temps, està insistint en el tema de que les empreses de serveis de consum s'adhereixin al sistema arbitral de consum, perquè és una garantia per elles mateixes, però especialment sobretot per nosaltres. Clar, jo soy consumidor. Estem a l'agència. Sí. Hem vist el catàleg, ens hem informat, hem triat el viatge que decidim, tot molt bé, tot molt maco. Però llavors ens demanen una paga i salari. Què passa aquí? Com ho hem d'entomar, això? Aviam, la regla general, i això és així. En principi, les agències de viatges ens poden demanar com a màxim, el 40% de l'import total del viatge. És a dir, si tu fas reserva un viatge, et poden demanar perfectament el 40% del viatge. Mai pot en concepte de paga i senyal. Límit, no, mai. És el màxim. Màxim. Però en alguns casos, les condicions hi posen el pagament total anticipat. Què vull dir amb això? Que com a màxim et poden demanar, aquesta paga i senyal, però que en alguns casos et posen condicions. Però la norma és aquesta. Per això és important que ens informem bé de les condicions, que és el que hem dit abans, abans de contractar. Llegir bé... I demanem-ho sempre per escrit, perquè imagina't que ens demanin el 100%, no? I nosaltres, abans de signar, hem de tenir clar, imagina't, tu fas una paga i senyal, i després no t'ho compleixen. No, evidentment. Per tant, tu llegeix ben bé el que estàs contractant. Aquella famosa lletra petita encara existeix en els contractes de viatges. Sí, clar. Encara existeix. La lletra petita existeix no només en els contractes dels viatges. Tot i que ja no és tan petita, una mica més gran. Des de l'Agència Catalana de Consum, cada cop estem fent més campanyes per, efectivament, intentar que la lletra petita ja es pugui deixar de dir lletra petita, però en qualsevol cas, la lletra petita és allò que no ens acostumem a llegir, precisament perquè ens fa mandra i és molt petita, no? Val. Dit això, si ens avancen una paga, imagina't, tu avances una paga i senyal, en aquest cas sí que l'agència t'ha de lliurar, evidentment, un rebut o un document que especifiqui la quantitat que tu has pagat. Això és, i els conceptes. És a dir, tu pagues un 40% en concepte de paga i senyal per un viatge a, jo què sé,
a les Seychelles. Per exemple. Per exemple. I que inclou pues sí. això, aquests sí, serveis, sí. Aquests i els altres. Molt bé. A més, també ens han d'informar de les condicions que s'aplicaran, que aquí ve el problema, si es cancel·la el viatge. Imagina't, tu molt il·lusionat, te'n vas a les Seychelles, fas una paga i senyal, dones el 40%, i quatre dies abans es cancel·la el viatge. Per tant, també a l'hora de fer, tu has de preguntar, si es cancel·lés, què passaria? Si es cancel·lés per part nostra, per part del contractant. O de la pròpia agència. No, imagina't, de la pròpia. Tant se val. Les dues. En el moment de cancel·lació. Opcions poden comportar unes despeses d'anul·lació. Exacte. O sigui que la cancel·lació, el tema és si no podem fer el viatge... per les circumstàncies que siguin. O sigui que cal que tinguis aquesta informació, no? Molt bé. I també ens hem d'informar molt bé de les despeses d'anul·lació que hauríem d'assumir. Que clar, això té un cost. Exacte, és a dir... Quines despeses i quines s'ha de pagar? Imagina't que tu ja tens tal i el dia abans, malauradament, tens un còlic nefrític, t'han d'ingressar a l'hospital i no pots fer el viatge, i per tant l'has d'anul·lar. Per tant, tu hauràs de saber quines despeses en comporten o la penalització. Això ho hem de saber abans d'hora. Exacte, sempre, això sempre. Ara el que farem serà, arribats a aquest punt, parlar de què hem de fer, com ens hem d'actuar quan fem reserves... en aquest cas, d'allotjaments turístics via internet. Però ho fem... cada cop està més a moda. Ho fem tot seguit. Àrea de consum. La ràdio al servei dels consumidors. Amb Carles Aguilar. Bé, el tema de les reserves d'allotjaments turístics per internet, ara ho comentem, estem parlant, recordem, amb la directora de l'Agència Catalana del Consum, Elisabet Abad, avui sobre consells bàsics, pràctics, a l'hora de contractar un viatge. En aquest cas, ho hem orientat específicament encara aquests dies de Setmana Santa. A veure, Elisabet Abad, el tema dels allotjaments turístics per internet, què hem de dir d'això? Doncs, en primer lloc... és primordial contractar només amb portals segurs i de la nostra confiança, sobretot, sobretot. No contractem amb portals que no coneguem. Per què? Perquè després ens podem trobar amb situacions no desitjades. És a dir, que puguis fer la reserva d'un allotjament i que aquest allotjament no existeixi. Per tant, primer consell. Doncs quina broma, contractar només amb portals segurs i de confiança. I com es pot fer això? Doncs o busquem a la xarxa l'opinió d'altres usuaris o, evidentment, també podem consultar amics, familiars, a gent de la nostra confiança. Que ens expliquin la seva experiència tal i com els hi ha anat en aquell lloc. Evidentment, també ens hem d'assegurar que tant el portal web com l'empresa o propietari de l'allotjament, perquè tu pots trobar un portal web d'allotjament o una empresa que el que fa és llogar els allotjaments. És una altra opció. Doncs ofereixen vies de comunicació. Què vull dir amb això? I ara et sorprendràs. Cal saber l'adreça, el telèfon fix, el correu electrònic, etcètera, etcètera. Perquè si tens algun problema, tu puguis posar-te en contacte. Si no hi ha tot això, com et posaràs en contacte? Amb contacte de manera immediata. Exacte. Perquè el problema es presenta en aquell moment i és quan tu l'has de resoldre. Exacte. I finalment, evidentment, a la pàgina web hem de revisar molt bé les condicions de contractació. O sigui, què has de mirar tu a la pàgina web? Doncs hem de pagar per avançat una part o el total de l'entrada. Abans de reservar un habitatge, doncs pago tot, això ha de sortir especificat. Per exemple, quina penalització hi ha en el cas de cancel·lació? El mateix, però en aquest cas en pàgina web. Això ha d'estar escrit, ha d'estar informat. I accessible estiguin interessats en contractar-ho. Exacte, i després, evidentment, ha de quedar molt clar, clar, les característiques de l'allotjament, perquè, clar, no, és bàsic, per la gent al web, i els serveis que ofereix. Clar, perquè també, en aquest cas, les característiques de l'allotjament que estiguin explícitament, que es puguin visualitzar explícitament a la web, també és una prova. Qui també no és una publicitat vinculant. Exacte. Qui no s'ha trobat llogar un allotjament i arribar allà i sigués tot el contrari de la... Senyora Abad, parlant d'això, d'aquest tema... Això és una estafa. Es produeixen moltes estafes en el tema de contractació per internet? Sí. Bastantes, cada cop més. Cada per cop això més. Donem aquests consells. Val.
Perquè d'entrada, evidentment, tothom hem de ser, confiats i tothom hem d'anar de bona fe i actuar pues, amb seny i tal, però no, però el món a vegades no respon com nosaltres voldríem. Molt de compte amb les estafes per internet. I per això fem aquestes campanyes d'internet segura, precisament, que cabal per tot, en aquest cas, ara estem parlant El Consell és vàlid d'igual manera. A veure, el tema de la contractació de bitllets de transport via internet cada cop té més prevalença. I aquí també hem de recordar aquells drets que tenim com a consumidors. Parlem-ne una mica. Doncs mira, en aquest cas, tornem a repetir el que sempre estem comentant, no? En aquest tipus de contractacions ens hem de llegir molt bé les condicions perquè ens aporten tota aquesta informació. És a dir, si la reserva admet canvis o anul·lacions, si aquests canvis impliquen una penalització o no. Això és molt important. Sí. Molt important. Mm. Després, com a norma general, i també nosaltres, l'Agència Catalana del Consum, ho repetim dia sí dia també, doncs, i les vegades i com a norma falta. General, en la contractació en línia, ja sigui d'un allotjament, com parlàvem, o d'un bitllet de transport, no tenim dret al desestiment. No hi ha dret al desestiment. No hi ha dret. És una excepció, recorda-ho. Sempre hi ha el dret al desestiment, als 14 dies però posem excepcions. En aquest cas no s'aplica. No s'aplica. Per tant, no tenim els 14 dies per anul·lar la contractació. Va. Repeteixo. No tenim els 14 dies ben segurs del que fem en aquest cas. Per tant, recordem també que el preu dels bitllets ha de ser total i tancat. És a dir, que no ha de tenir inclòs tots els impostos, taxes d'aeroport, recàrrecs, etc. Perquè està prohibit cobrar els conceptes d'emissió del bitllet. Parlem... En aquest cas concret, recordeu, el que contractem online... si són bitllets i contractació d'allotjament en línia, no tenim dret al desestiment. Per tant, estiguem molt segurs. Hem insistit diverses vegades per tal que tothom ho tingui prou clar. Parlem una mica en el cas específic dels bitllets d'avió. Doncs en el cas específic de bitllets d'avió hem de consultar les condicions que marca la companyia aèria. Tu entres i mires... Cada companyia té les seves. Exacte. I especialment, què és el que ens preocupa més? Doncs l'equipatge que es vulgui facturar. Tothom quan, veritat, quan mires un bitllet d'avió... Facturació o equipatge. Exacte. Mirem també. Si el preu del bitllet ja inclou l'equipatge facturat o s'ha de pagar a part, que això és el que ens passa sempre. Sí. Sí o no? Accés de facturació. Tu mires el preu i dius... Ai, i llavors quan dius facturació, mirem-ho bé. Perquè, clar, com sabeu tothom, el que s'ha de pagar a part va en funció del número de maletes i el pes. No és el mateix portar una motxilla que portar una maleta. També ens hem d'informar del pes màxim que podem portar en l'equipatge facturat. Aquí també tenim molts problemes, perquè ens hem d'informar. Pots portar fins un màxim de 20 quilos, però el que sigui. Però recordem que és important saber i recordar que cada companyia té les seves pròpies normes. Per tant, ens hem d'adaptar al que es demanen. Exacte, i sobretot els viatges low cost. Molt bé. Si superem el pes màxim que es permet, la companyia aèria, que això sí que està establert així, hi ha un pes màxim. A partir d'un pes màxim, tu has de facturar. I en aquest cas ens poden cobrar una quantitat per excés de pes, sempre que consti en les condicions i se'ns informi abans de contractar. És a dir, la companyia té l'obligació de dir, si tu portes més de 20 quilos, et facturarem per cada quilo de més aquest import. Molt bé. I, evidentment, hem de parar atenció als serveis optatius que ens poden incrementar el preu del bitllet. Sí. Triar el seient. Això té un cost. Triar el seient. Típic, l'assegurança. La vols o no la vols? Sí. L'embarcament prioritari. La vols o no la vols? Tot això costa uns diners, No és gratuït. Per tant, quan no estem contractant... Canviar la data del viatge, I finalment, evidentment, tinguem en compte el que ara tots els nois, els joves, ja ho saben de memòria, però la gent no tan jove, doncs el tema del check-in. Que això també és important, A partir de quan el podem fer, i és recomanable que fem el check-in. Són petits detalls, poden esdevenir un gran problema a l'hora d'arribar a l'aeroport i no haver-los previst. Llavors, aquests serveis addicionals, dins d'aquest concepte està el tema de les assegurances.
I aquí caldria, ni que sigui molt breument, recordar quines són les recomanacions que fa l'Agència Catalana del Consum respecte de la contractació d'un viatge amb una assegurança inclosa. Mira, molt ràpidament, com tu bé dius. Primer, evidentment, revisar, abans de contractar, hem de revisar les assegurances que ja tenim. Si necessitem contractar-ne una de nova, hem de comparar les ofertes a triar, que això ja i la que s'adequa més a les nostres necessitats, al nostre tipus de viatge i al nostre destí. També revisem detalladament la pòlissa per comprovar que el contingut de la pòlissa reflecti el que hem pactat. La pòlissa són les condicions del contracte, per tant, allò és el que s'haurà de complir. No és el mateix una pòlissa si te'n vas a l'Índia que si te'n vas a França. Molt important. I que, finalment, ens hem d'assegurar molt que l'assegurança cobreixi, perquè per això tenim una assegurança, els supòsits concrets pels quals volem contractar. Per exemple, la gent per què fa una assegurança? Doncs per malaltia, Pues almenys que la cobreixi, pròpia o d'un familiar, o per motius laborals, o per danys en l'activatge, o d'assistència mèdica. No sigui insuficient, que cobreixi allò que volem generalment nosaltres. Generalment la gent que fa una assegurança és per tema de salut o per pèrdua d'equipatge. Bàsicament és això. També fem una esmena especial al tema de llogar un cotxe durant aquests dies de vacances. Sí. És un problemón. Jo he tingut experiències bastant negatives, que ara no les comentaré, però parlem-ne una mica. Què passa a l'hora de llogar un cotxe? Doncs el mateix, hem de comparar els preus, perquè ara hi ha moltes empreses de lloguer de cotxe que ofereixen aquests diversos establiments, ja que és un servei amb preus lliures, per això és un problema, no està taxat, el preu és lliure, i que, per tant, pot variar molt d'una empresa a l'altra. Ens podem trobar amb variació de preus molt importants. Grans diferències, Però en qualsevol cas, com que són preus lliures, això és el lliure mercat, no hi ha problema. Evidentment, hem de comprovar les restriccions al lloguer. Per exemple, si hi ha un límit de quilometratge, que a vegades això no ho informen i hi és, o d'una zona geogràfica, o una edat mínima per conduir. Tots aquests requisits els hem de saber. També hem de revisar els conceptes que estan inclosos en el preu i el cost dels extres. És a dir, hem de saber si demanem una cadireta infantil, perquè anem amb un menor de 12 anys, que cal la cadireta, que és obligatòria. GPS, una cadireta que és obligatòria. I llavors hem de saber si està inclòs o no en el preu. Un GPS, ara que tothom va amb GPS, o si hi ha despeses de neteja, que això és molt important, lo de les despeses de neteja. Sí. I jo cada cop ens trobem més reclamacions... De tornar el cotxe tal i com ens l'han entregat. O que ens l'entreguin net. O que ens el lliurin net. Que moltes vegades tu estàs pagant això i te l'entreguen brut. Sí. I què pot passar? Que en un cotxe brut hi ha un petit toque, com que està brut el cotxe tu no ho veus. També, I després te'l reclamen. Sí. Són petites coses que cal tenir en compte. Per tant, hem de llegir el contracte abans de signar-lo, això està claríssim. Sí. Ens hem d'informar també de la cobertura de l'assegurança, com no pot ser d'una altra manera. També l'estat del vehicle, això és molt important. La majoria de reclamacions que tenim és per l'estat del vehicle. I si el vehicle està brut, com saps que l'estat del vehicle? A veure, jo reconec, molt breument, que en el problema que jo vaig patir fa no massa, en part la culpa va ser meva, perquè no vaig verificar l'estat del vehicle en el moment de lliurar-me'l. I després resulta que tenia un cop, una rascada... I te'l van atribuir a tu, veritat? I això no s'ha de fer mai. I això passa quan el cotxe està brut. Oi que és una tonteria? Doncs és així. Doncs reconec la meva culpa en aquest cas. No, però ens serveix... Sí, per experiència. Per experiència. Si et donen un cotxe brut, primer, exigeix que estigui net i doncs revisa el vehicle. No, sens dubte, ja hem après la lliçó. Una última cosa. És important... a l'hora que tinguem que retornar el vehicle i intentar retornar-ho en hores d'oficina. Sí, en hores d'oficina. Perquè la companyia, si tu retornes en hores d'oficina, pot comprovar, i tu estàs allà... I nosaltres també podem fer-ho. L'estat del cotxe. I perquè si el retornem fora d'horari, i si en el cas que no ho pots retornar en hores d'oficina, què aconsellem? Nosaltres aconsellem en hores d'oficina. Si no ho fas... Doncs, fer fotografies per acreditar en quin estat tornem al vehicle. En quin estat retornem al vehicle. Perquè si aquest vehicle, imagina't que té un pinyo, un petit toque, i te l'atribueixen a tu, que tu puguis acreditar, aquest cotxe ja tenia. Com va passar a mi? Ja tenia aquesta rascada o aquest bony al palafant. No vaig fer les fotos i em vaig tenir que fer càrrec. De les despeses de reparació, segur, no? Exactament. Deixem-ho aquí. Jo crec que més o menys ho hem dit tot, a grans trets. Sí, jo crec que sí,
Ho hem dit tot. Tot i això, ara, per cloure, la directora ens recordarà on es pot trobar més informació, quines són les vies d'accés que tenim a l'Agència Catalana del Consum, si volem, insisteixo, més informació, si volem reclamar, si volem queixar-nos, com podem fer-ho? Mira, tots els consells, Carles, els podrem trobar a la web de l'Agència Catalana del Consum, que és consum.gencat.cat. Molt fàcil, consum.gencat.cat. Què més? Evidentment, en el Facebook, que tenim de l'Agència Catalana del Consum, en la nostra compte de Twitter, que és Twitter, és @consumcat, tot junt, consumcat. El Twitter ens va molt bé perquè la gent ens alerta de coses. Jo animo que la gent ens faci saber coses. És una via molt directa. Sí, ens dona molta informació. Molt instantània. Molta informació. Doncs m'ha passat això, o alerta'm allò, no? I finalment, evidentment, el Infoconsum, a través del mòbil, ara que tenim les nostres aplicacions, que tant està amb dispositius Android com iOS, tothom la pot tenir al seu abast, i de manera ara gratuïta. Ara tindrem en el de manera gratuïta. Doncs com a app hi ha els consells per unes vacances segures. Doncs senyora Abat, aquí ho deixem. Moltes espero que passi vostè unes bones vacances. Jo també ho espero. Unes molt bones vacances. I que no tinguem ensurts ni que haver de que reclamar. Que no tingui cap ensurt i que si al final decideix, que ben bé no ho té massa clar, fer un viatge, una escapada d'última hora, doncs que sigui ben profitosa. Moltes gràcies. I si teniu un problema, ja ho sabeu. Ja ho saben. Hi ha l'Agència Catalana del Consum, que està per... No? Per vetllar pels vostres drets. Aquesta és la seva principal finalitat. Exacte. Hem parlat amb la senyora Bet Abat, que és la directora de l'Agència Catalana del Consum. Àrea de Consum. Notícies, entrevistes, consells. Àrea de Consum. La ràdio de referència al servei dels consumidors. Amb Carles Aguilar.